Un mercat que diuen ser complicat, però que té fidels col·leccionistes. A Cardedeu ja fa 20 anys que els amants de les ràdios antigues es troben per intercanviar els exemplars més preuats o vendre les peces més difícils de trobar. Un dels trets distintius del mercat de Cardedeu és una atípica subhasta. Perquè és que està a la baixa. I clar, avui dia és per lo que no, ja no es pot vendre o està molt malament, doncs bueno, aquí es fa la subhasta aquesta i almenys s'ho treuen de sobre. En Rafael de Terrassa té més de 150 ràdios de 1940 fins a 1990. Les adquireix per internet o als encants de Barcelona. A Cardedeu sempre troba compradors, però no li és rendible la subhasta a la baixa. Pero subastamos, por ejemplo, una pieza que vemos que no podemos sacar, pero claro, siempre perdemos dinero, porque en vez de ir al alza, la subasta es al revés. Y yo, pues en eso me he pillado los dedos. La trobada a Cardedeu ha plegat una quinzena de col·leccionistes vinguts fins i tot des de França.